Si ets d'aquella classe de persones capaces d'arribar on es proposin. Si ets d'aquella classe de persones que s'han fet a si mateixes. D'aquella classe que lluiten cada dia per ser els millors. Si ets d'aquella classe de persones que no han heretat res. D'aquelles persones que amb les seves decisions canvien el rumb de la seva empresa. ¿Qué vais a hacer? ¿Qué agujeros vais a tapar? Vamos a Benalmédena y después a putas. Si ets d'aquesta classe de persones que han lluitat per arribar al cim i han arribat, aquesta és la teva classe. 7.296, 14.592, 29.184...